Tenim la F de flor, això sempre. La H d'hortènsia, la I d'idiosincràsia. I ara quina lletra vindria? No us hi amoïneu. Jo ja veig que, mirant-vos els ulls, veig que les ments més preclares, avui aquí assegudes, ja heu detectat que entre la A i la E hi ha 3 lletres, no? La B, la C i la D. I jo ja detecto pels ulls càlculs, no? De dir 3 endavant, 2 enrere, com si fos un tango, una mica passos davant, allò, no va per aquí. Res a veure amb això. Tampoc per altra mena de menys, potser no tan matemàtiques, dir-vos que no són les inicials de l'alineació del Chelsea, posem per cas, o de qualsevol altre equip de futbol estrany, no, tampoc va per aquí. En realitat, el criteri no té res a veure amb una qüestió verbal, sinó que és tipogràfic, és visual. M'he oblidat de dir-vos que ara el nivell és d'educació infantil o preescolar, però ja a la classe de 5 anys. Vull dir, la cosa ja ha pujat una mica, ja estem a nivell grous o marcs. Aquí, realment, són alguna hipòtesi? Detecto, Ronies, tu, fora d'hipòtesi, tu, que tu em coneixes massa. No? Cap hipòtesi? La col·locació La col·locació del teclat, no, estaria bé, el QWERTY, però ja seria molt sofisticat, no. És tipogràfic, però visual. La O? La O? No. Darrere vindria la K, després la L, després la M, si fos una KLM, igual que els avions. La N, la O no, la P no, la Q no, la R no, la S no, la T sí. Són les lletres... La S no... Ah! Pensava que ho sabies, Són les lletres en ordre alfabètic escrites amb lletra de A.